de marxa. Ja, ja veus, tio. És que sort que ens hem desfet bé. Sí, a mi l'arcada, com és la pensió. L'únic bo és l'aigua. Ja, va. Ja. Nois, hi ha el vostre menjar. L'hem tirat. És que és escarós. Això no ho podeu fer. Però si està per putant, tu l'has trobat, oi? Mira, nois, us explicaré una història. Gucci, el bolso és supercaro, és superguai, tio. Chicos, teniu. Muchas gracias. Gracias. Però aquesta història era de veritat? Sí, aquell nen era jo.